mai que es podia arribar a trencar el punt i com no existien les gomes, s'equivocaven en lloc de llançar el paper a un verd, posar-hi llet i l'escala tinta per aconseguir que tornés a ser blanc. De vegades trigaven 3 setmanes a fer un full de paper perquè ho feien amb pell d'ovella o de xai i costava molt de fer. En aquella època parlaven llatí. Per això els noms de les persones i de les coses eren diferents. Per exemple, la paraula escriptorium en castellà es feia escriptorio i en català escriptori. Els monjos escrivien amb molts tipus de plomes i escrivien amb 2 tipus de lletres, una castella carolina i una altra gòtica. Només podien parlar una sola al dia, només quan estaven parlant per tractar del monestir. La feina que feien els monjos era l'única manera de tenir llibres escrits, perquè no existien els ordinadors. Aquesta era l'única feina que tenien per tenir menjar i lloc per dormir. Els monjos eren els únics que sabien escriure. Això és un llibre que van copiar els monjos. Això és com les plomes com les feien els monjos. Això és on els monjos escrivien. Aquí és una carta que han escrit els monjos i l'han posat allà per classificar